anem a començar en les amanides de vegetals de l'horta emiliana, n'hi ha una selecció de formatges valencians i després productes de Ternasco d'Aragón, uns xurrasquitos que venen adobats i tal, anem a fer-los al forn, un guiso tipus tombet, estil pastor de Castelló, i per acabar anem a fer un paquito també en carn de corder, una salseta que han fet en all, tomaqueta i brosetes i un poquet de ceba tendra a saltar. Després per acabar n'hi ha torrons de pepina pastel d'Alzira. I la carn de corder, com és una carn molt tendreta, molt blanqueta, d'un animal molt jove, hem volgut potenciar-la en un allioli tonejat. I, sobretot, molt important, el pa, que també l'han fet nosaltres, en una fermentació de 24 hores i una punteta de farina integral que li dona aquest plus de sabor i de digestió. Mare meva, això és el millor que jo m'he menjat. S'ha presentat ara en Instagram, això és el de Goblins. ¿El de Goblins? Goblins. ¿Este? Va, mira, De rosetes y... Sí, de palomitas. Y este de macadamia. El de palomitas. ¿Se puede agarrar? ¿Dónde? ¡Ay, mira! Laura. Igual no te queda, compadre. Laura, el de Goblins. De lliurament dels Premis Cacau d'Or a les dones esmorzadores, quarta edició. Anem a anomenar, així estan ja les dones, una representació xicoteta de les 3 edicions anteriors de les dones esmorzadores i anem a fer més gran este grup, amb més sororitat, amb més gràcia, amb més talento i anem a anomenar-les a poquet. La primera serà Diana Muñoz Fernández. Dona la Cuasera. Sempre vinculada a l'associacionisme, compromesa amb les seues arrels i lluitadora per la igualtat real de les dones. 16 anys treballant a l'Ajuntament d'Alaquàs, elaborant polítiques de joventut, de cooperació i mobilitat. I des de fa 29 anys treballant a la cooperativa d'educació Florida Grup Cooperatiu, ara al Consell Rector de la mateixa. Deixar el món millor que l'ha trobat és algo pel que lluita tots els dies. Moltes gràcies. És un regalet meu. Moltes gràcies. Val, continuem. Sònia Llorenç Micó, dona de muntanya, sensible... Sí. Dona de muntanya, sensible i curiosa, que practica diversos esports. A més d'educadora infantil i ambiental, professió que va exercir durant anys, és tècnica superior en gestió forestal i medi natural, artista multidisciplinar, pilotari, actriu a ratets i esmorzadora poderosa. La trobareu a X, antic Twitter, com Ausà és mi brida. És un regalet meu. Gràcies. Esther Alba Pagán. Vicerectora de Cultura i Societat de la Universitat de València, professora d'Història de l'Art de la Universitat de València i de ma mare, crítica d'art, museografia i el patrimoni cultural, des de l'aplicació de la perspectiva de gènere i la cultura visual. Defensora de les tradicions del seu poble, la Pola de Vallbona, municipi que li ha reconegut amb el Premi d'Igualtat i el prestigiós Premi Comtessa Maria de Lluna. Des de la seva infància recorda la il·lusió del diumenge als camps dels seus pares, amb la paella de sa mare i l'emblemàtica truita de creguilles de la seva àvia. Inigualables. No perdona les esmorzars dels dissabtes. Enhorabona, has un regalet. Paella pa 50. Míriam Civera Jorge.
productora executiva de programes i retransmissions en Apunt Mèdia, professora associada de la Universitat de València en les titulacions de Comunicació Audiovisual, Enginyeria Multimèdia i Periodisme. Durant 9 anys va ser subdirectora i cap de producció a Levante Televisió, així com redactora a Levante El Mercantil Valenciano. Autora de 2 llibres sobre patrimoni etnològic del seu poble natal, Alcubles. La lluita per la igualtat, la promoció del món de la pilota valenciana i la visibilització dels avanços i les esperances per a les dones que pateixen o han patit un càncer de pit són les seues constants personals. Que t'ha faltat, tia! T'ha faltat! Ara sí! Això és un regalet meu. Val, cridem ara Imma Orquín Serrano. Imma és infermera de formació, però és activista dels drets de les dones. A agost de 2021, quan els talibans van entrar a Kabul, va fundar Afghan Women on the Run, que ajuda a les dones afganeses vulnerables a arribar a Espanya i a altres països europeus. En aquests moments ha cofundat l'associació Ariana per ajudar a dones vulnerables de països que ignoren els seus drets, mentre treballa en el negoci familiar, el bar L'Espanyoleta Xàtiva, fent promoció ara, i a més és cuidadora d'una familiar dependent. Arribes a tot. Gràcies. Enhorabona, Moltes gràcies a gràcies. tot. Ángeles Geles Martínez Marzal. Geles és fiscal des de l'any 2000, quan va ingressar tant en la carrera fiscal com judicial. Forma part de la secció de violència de gènere des de l'any 2005. A més, forma part des del 2012 de la secció de delictes econòmics de la seva Fiscalia Provincial. La seva professió és per a ella un estil de vida, doncs és una dona molt compromesa. Però, per altra banda, és una disfrutona de la gastronomia com totes, no? És una disfrutona de la gastronomia, la música i del ball, sempre amb amics i amigues i la seva família. Gràcies a tu. Gràcies, guapa. Això és un regalet meu. Val, i me falta... A veure, abans d'anomenar a l'última que està present, vaig anomenar a la que no ha pogut estar present, que seria Laura Sena López, periodista, cap de secció de l'edició comarcal de l'Horta del diari Levante El Mercantil Valenciano, que és membre activa de l'associacionisme del seu poble, Alaquàs, i de la seva comarca, l'Horta Sud, de la que forma part d'entitats socials, culturals, d'investigació i gastronòmiques. Laura és defensora d'una dieta amb un gran component vegetarià, amant dels animals, especialment dels gats, i de les escriptores britàniques del segle XIX i de la primera meitat del segle XX. O sigui, així és que n'hi ha molt de tot, eh? I ara sí que anem a anomenar a Isabel Cosme Paredes, que està ahí esperant. Isabel és apassionada defensora de la cuina que feien les seves àvies i la seva mare, amb productes de temporada i de proximitat. Prové d'una família d'agricultors, és sòcia de la Societat Gastronòmica El Cullerot Alaquàs i enguany ha col·laborat en l'organització d'un macroesmorzar juntament amb Laura i amb Diana, que això volia dir-lo també ara al final, i el macroevent va ser de dones esmorzadores a l'Alaquàs, reunint diferents grups socials, culturals i gastronòmics. I a més és que pertany a la cultura de l'almuerzo des de quasi el principi, participant activament en diverses iniciatives al Movim, a Casa Pere de Nules, etc. Moltes gràcies per vindre. Això és un regalet meu.